Era un de Carmel, era del rei de Carmel. I estava en este es el rey Mago. Es un matazo. Ay, el Manzón, no sabia. Vas a poner la creu. Veuràs quantes te mameu. Tens el temps de la vida. Femi, De veritat. Adéu. No us de més. Has perdut la fe. Tens el de la veritat. Tu te n'has dius a més? Si encara és de veritat. Eres un cop llegat. Jo puc contar el poblet que vaig conèixer el poblet. Quina pau, quina concòrdia. El claustre, la font, el son, el pont, el temple, la glòria. Per Castona. No vull llamar tal cosa per menjar. Pensar que el calés, ja és el meu, i la música. Són ells els que porten a Figueres. No tens vergonya, que vaig tanta paraula. Què vols fer? Tu tens camí. Veritat. El gorra que tu t'he portat. La prisa de la colla. Tu no serà taladra. Con xit, aquesta l'any. O si tinc molt i martell. Vete a veure la ciutat en la que us trobo. És una